L'acte va començar a les 12 del migdia, després que la gent anés arribant ja des de mitja hora abans al pavelló. El quartet de corda Gio Solistes va interpretar l'ària de la suite en re de Johann Sebastian Bach i tot seguit la periodista olotina Mariona Comelles va fer una lectura del Dol de la Ciutat, un text que l'escriptor Francesc Serés va preparar expressament per l'ocasió. L'alcalde Josep Maria Coromines també va pronunciar un discurs en record de les tres noies i es va fer un minut de silenci. Avui amb la tristesa immensa d'aquesta gent que en el seu dia a dia doncs han set gent també compromesa amb la ciutat, compromesa amb el país, compromesa amb la cultura, compromesa amb l'empresa. Jo crec que això és molt important i aquest ha de ser un record que per lo menos jo guardaré sempre a dins meu d'aquesta desgràcia. I per les famílies doncs el missatge de que després d'aquesta tristesa immensa amb el que hauran de viure tota la seva vida, perquè probablement no sigui capaç de desaparèixer, hi haurà altres elements del dia a dia que segur que els ajudaran, i bons records, i nens petits, i mil coses més que la vida ens porta. Llavors, que sàpiguen que tenen la ciutat al seu costat i tot el suport que són capaços d'enviar-los. Per acabar, el mateix quartet de corda va clausurar l'acte multitudinari amb la peça Taís Meditació, de Jules Massenet, tot tancant el seguit d'actes de record i dol per aquesta tragèdia que ha trastocat la ciutat d'Olot.